estimat amb massa paraules. Voldria poder tornar-te a estimar amb una sola paraula. De cop sobte, tot es condensava en aquella paraula, en aquell neguit que em deixa. T'estimo. Voldria tenir-te prop meu, com un amant, sense cap lligam, sense paraules, només amb la teva mirada dins la meva clavada.